que en els darrers anys s'ha convertit en un potencial turístic d'aquestes cares i de paisatges d'extraordinària bellesa. Apareixen davant nostre, flotant des dels turons, antics poblaments prehistòrics, diversos assentaments ibèrics i romans, fins a la mateixa vila que d'origen islàmic sembla contemplar des de la muntanya la majestuositat d'un reposaterre. Fins aquí l'actuació de la colla de dansaires Benifallet.
Thank you.